I escolta, i quines properes exposicions o activitats teniu previstes ara a la Fundació? De marxar de l'espai expositiu que estàvem fins ara, que allà al carrer Magdalenes, per problemes amb l'edifici, i bueno, que dificultaven o posaven una mica en risc la nostra activitat, com són les exposicions, el fet d'estar en un espai obert al públic, no? Que has de tenir una seguretat i una consistència. Aleshores, ara estem treballant. El proper projecte que tenim, que s'ha hagut de reubicar, és ara en aquests moments teníem una exposició espectacular dedicada a la paraula, a la poesia experimental i a l'art més enllà del que és l'objecte i que es pot fer amb l'escriptura i el so, no? I aleshores teníem aquesta activitat dintre del Festival de Poesia de Barcelona, que és d'aquí 10 dies, s'inaugura, i l'hem reubicat en un espai meravellós, que ja faig aquí spoiler, en el Museu Picasso. O sigui, el dimarts 19 de maig tindrem aquesta activitat que serà una mica la culminació de l'exposició Obreu et Bacanal de Mots i Sons, que va que ha comissariat la Marta Darder i que té poeta-artistes com l'Ester Xargay, la Josefa Tolrà, la Núria Martínez Bernis, la Mònica Dalmau, la Mari Jordà. O sigui, eren 9 artistes i són 9 poeta-artistes que al recital 6 d'elles hi participaran i aquest serà especial, molt excepcional, perquè en un entorn com és el Museu Picasso. Però després també estem